Soc Anai Bueno, xef i propietari del restaurant Cor de Carxofar, un establiment vegetarià a la ciutat de Benicarló. Avui anem a preparar timbal d'avocats amb algues marines i brots verds. Anem afegint tots els ingredients de la emulsió. Anem tallant les algues el més petites que puguem. Emplatem el nostre timbal amb un halo de metall. Afegim una mica de sèsam i uns brots verds. I aquí tenim el timbal d'algues marines i avocat del restaurant Cor de Carxofar.